Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, ja ho reconec, què hi faré covard de mi? No és que siguis cada tarda el meu tema preferit, vostres són les promeses. Els voltants de la Basílica de Santa Maria del Pi a Ciutat Vella estan envoltats d'un sentiment especial. D'allà han sortit els gegants més famosos de la història i que encara avui es passegen pels carrers barcelonins, els gegants del Pi. Són les festes de Sant Josep Oriol, les festes del barri, i és un dia especial pels gegants. S'hi organitza una trobada on els màxims protagonistes són els dos gegants i els seus gegantons. Uns gegants amb històries centenaris que són coneguts arreu per la seva cançó. L'any 1980 els gegants es van abandonar, perquè devien de passar molt i llavors els gegants es van abandonar definitivament junt amb els gegantons. Es van deixar en unes capses i clar, des d'aquella època fins al 1950, que no van ser trobats, doncs van estar de casa en casa, van anar al monestir de Pedralbes, se'ls anaven emportant i els anaven deixant més o menys on podien. Finalment, el 1950 els van trobar en uns armaris a sota del campanar del Pi i llavors, amb el pas dels anys, perquè clar, va costar molt trobar els diners necessaris per poder fer la restauració. Llavors, al cap de 10 anys, el 1960, finalment van poder tornar a sortir al carrer degut a que tot el barri es va volcar en la recuperació d'aquests gegants. Els gegants del Pi actualment sí són gent del barri, però també molta gent de Barcelona, perquè clar, per la popularitat que tenen, doncs hi ha molta gent que té ganes d'estar amb la colla dels gegants del Pi. Actualment som uns 60-70 persones, però hi ha vegades que podem arribar a ser 80 fins i tot. La història explica com un gegant anomenat Amfor Farell feia servir un pi com a bastó al caminar i així passar a ser conegut com el gegant del Pi. Diuen que es va enfrontar al gegant de la ciutat, que explica la llegenda que va ser portat per Colom quan va tornar d'Amèrica, per la curiosa raó de no voler pagar la taxa de llenya a l'entrar a la ciutat de Barcelona pel seu bastó. Els gegants del Pi, la història és del segle XVII, el 1601. Ja és quan surt el primer gegant del Pi d'aquí a la parròquia, a les festes de canonització de Sant Raimon de Penyafort. Llavors, a partir d'aquí, durant tot el segle XVII i segle XVIII, ja apareix la geganta del Pi i més o menys van continuant tota la història fins que apareixen els gegantons, els que seran coneguts com els gegants xics, els petits. I llavors, a partir del 1790, tenim ja els gegantons, tot i que els que es conserven actualment són del segle XIX. I llavors, els gegants i els gegantons del Pi, precisament per les festes de Sant Josep Oriol, són quan fan acte de presència més al carrer, perquè són les seves festes. I a més, doncs, són els protagonistes d'aquestes festes. Estaràs tan lluny com el cretí que abans d'entrar a història li tocava el cul arrambant-la contra els arbres del... Home, per la cançó, per la popular cançó del gegant del Pi, ara balla pel camí, el gegant de la ciutat ara balla pel terrat, doncs els gegants del Pi són els més famosos de Catalunya, podríem dir. El més maco dels gegants del Pi és precisament tenir un nen al davant teu quan vas pel carrer i portes dins el gegant i veus el nen que canta la cançó del gegant del Pi i dius, doncs sí, són els més populars i es nota. Aneu fent lloc